Una cosa interessant és aquest botó, de JPG a PDF. Ens demana un format, sí, horitzontal, per exemple, i ens anirà demanant imatges, per exemple, aviam si trobem... tantes com vulguem, arxiu, val. I ja li diem cancel·lar. Llavors ens surt aquest missatge, situar les imatges, tamany i posició. Llavors podem moure aquestes, fer-les més grans, girar-ho, podem insertar més coses, il·lustracions, formes, un quadradet, sense relleno, contorno, fer-lo més gruixut, bueno, que no surti, i un cop tenim aquesta d'això, i automàticament ens ho converteix en un PDF. Val? Imprimir i tal. Aquí al Microsoft Edge tens totes aquestes coses que és per poder ressaltar, dibuixar, pots encara aquí afegir, porrar i guardar o imprimir.